Bona tarda i gràcies per connectar-vos avui a la reunió general d'etapa de secundària. Més endavant, a final de mes, farem una reunió més específica amb els tutors, on ja es concretarà els detalls de cadascun dels cursos. I si hi ha qualsevol dubte, es va posant en el xat, els anem resolent al llarg d'aquesta reunió i si queda alguna cosa que no s'ha resolt, doncs ja enviarem un correu amb les respostes. Doncs l'ordre del dia de la reunió d'avui parlant de la nova normalitat, del calendari escolar, de la nova llei educativa, de les inversions, dels serveis, de la certificació UNICEF, de la internacionalització i llavors de les concrecions ja d'etapa de secundària que explicarà el cap d'estudis. El primer punt més important a destacar és que deixem enrere el tema Covid. Per tant, a partir d'aquest curs ja recuperem el que en diem la nova normalitat. Ja no hi ha grups bombolla, no hi ha mascareta. Tinguis o no tinguis el Covid i si no tens símptomes doncs pots venir a l'escola. I, per tant, això permet augmentar la mobilitat a nivell de centre. També permet recuperar que tots accedeixin al centre per les mateixes portes. A l'eliminar grups bombolla permet que puguem dinamitzar activitats amb tots els alumnes. En fi, que recuperem la normalitat que teníem abans, la llibertat que teníem abans. Hem de comentar el tema del calendari escolar. La novetat d'aquest any és que avui han començat infantil primària i que el proper dimecres començareu els de secundària. També, a l'acabar el curs, infantil primària acaba el dia 22, en canvi, secundària i batxillerat acabarà el 20 de juny. Per Nadal, del 22 de desembre fins al 8 de gener són les vacances de Nadal i el 21 de desembre, com sempre, acabarem al migdia. Setmana Santa enguany cau de l'1 al 10 d'abril. I els dies de lliure disposició, amb el nou calendari escolar, han incorporat un quart dia de lliure disposició. Com sempre, aquests dies de lliure disposició els acordem a nivell del Consell Escolar Municipal i hem concretat pel curs vinent el dilluns 30 d'octubre, per tant serà aquest pont amb l'1 de maig, el divendres el pont de la Puríssima 9 de desembre, per tant a nivell de planificació que es vol organitzar seran caps de setmana de 4 dies, el dilluns 20 de febrer de Carnestoltes i el divendres 12 de maig, per tant també pont de Sant Anastasi. A nivell local tenim, com ja sabem, l'11 de maig i la segona festa, en principi havíem parlat del 29 de maig, però finalment l'Ajuntament ha aprovat el 5 de juny. Per tant, aquests són els dies festius d'aquest curs que estem a punt de començar. Un altre canvi important també a comentar és la nova llei educativa, la coneguda com a la llei CELA. Aquesta llei orgànica d'aplicació a tot el territori espanyol, evidentment també s'aplica a Catalunya. Com que les competències en educació estan delegades al Departament d'Educació de Catalunya, aquest ha de desenvolupar el que s'anomena el decret. En principi, aquest decret ha d'estar publicat abans que s'iniciï el curs. A dia d'avui, que sapiguem, encara està en tràmit i, per tant, només l'única informació que tenim concreta i aprovada és aquesta llei orgànica. És anomalia que no estem acostumats a trobar-nos-hi. En concret, a secundària, el nou currículum, i avanço que nosaltres ja anem amb la línia que marca el nou currículum, la nova normativa de cara a secundària a tota l'educació bàsica, és aconseguir una societat que sigui més justa i democràtica, més cohesionada, més inclusiva, que tingui a tothom, que promogui la igualtat d'oportunitats, que sigui real i efectiva, promoure una ciutadania que sigui crítica, amb el volum d'informació que tenim, que sàpiga discernir el seu propi punt de vista, que sigui constructiva a l'hora de donar respostes, que també doni respostes a les aspiracions personals de cada individu, de cada nen i nena, i també col·lectives com a societat. Que sigui digitalitzada. Es parla, ja no podem tenir el que s'anomena analfabets digitals, sinó que han de tenir nous ciutadans que siguin capaços de desenvolupar-se amb tot l'entorn digital, a tot aquest nou món. Que sigui més equitativa, més verda, sostenible, feminista, en el sentit que igual a la igualtat de gènere, més cohesionada i sense desigualtats socioeconòmiques
i més democràtica. Aquests són els eixos troncals de la nova llei amb el que, evidentment, hi coincidim. Des d'un punt de vista més esquemàtic, aquests eixos, els que dèiem, és que són aprenentatges que han de ser competencials. És a dir, anem deixant enrere aprenentatges memorístics perquè els alumnes siguin capaços, que siguin competents de desenvolupar habilitats que els permetin resoldre situacions reals del dia a dia, perquè vivim en un món cada cop més canviant. En quant a la perspectiva de gènere, hem de promoure la igualtat de drets i oportunitats tant de nois com de noies i que siguin respectats per tothom. Per tant, com a escola, hem d'incidir en aquest aspecte. La universalitat en els estudis, que han d'arribar a tothom, que ningú se senti exclòs de l'aprenentatge de l'educació. Vinguis d'on vinguis i tinguis de l'estatus que sigui o de la cultura que sigui. Ha de ser una educació universal que arribi a tothom. La qualitat de l'educació en les llengües és fonamental per poder-se expressar i cada cop més en un entorn que sigui plurilingüe, perquè els nostres nois i noies estaran en contacte no només amb nois d'aquí, sinó que molt probablement, quan acabin, també amb persones d'altres països. Cuidar sobretot el benestar emocional. Podem cuidar persones que se sentin bé amb si mateixes i bé amb el grup, perquè d'aquesta manera també el rendiment que puguin manifestar a nivell global serà molt millor que, evidentment, una persona que no se senti bé. En aquest aspecte també s'ha de cuidar molt a nivell d'escola i per això tenim els recursos de suport i d'orientació per acompanyar a cadascun dels nens i nenes. I, finalment, l'altre eix de la nova llei és formar aquests nous ciutadans en un entorn democràtic, que es valori que és una societat comuna amb la qual tots volem viure en harmonia i en pau. Per tant, aquests valors s'han de treballar ja a nivell d'escola i, evidentment, des de casa. Aquests que s'anomenen els vectors que desenvolupa aquests eixos estratègics d'aquesta nova llei és els que tenim una mica més desenvolupats aquí, tot i que tampoc no entrarem en el detall. Aquests aprenentatges competencials que deia abans, que siguin alumnes que siguin capaços de resoldre problemes en entorns diferents, aprenentatges que et durin al llarg de tota la teva vida, perquè, evidentment, els utilitzaràs al llarg de tot el teu recorregut vital i que et permetin resoldre problemes en tot tipus de context i, sobretot, en contextos que són canviants, que no coneixem. En quant a la perspectiva de gènere, trencar amb els estereotips de gènere i l'assignació de rols en funció de sexe i de gènere. Per tant, cadascú és lliure de decidir què vol fer i hem de respectar la voluntat tant de nois com de noies. El que comentava de universitat en el currículum és perquè tothom tingui accés a l'educació, és a dir, que ningú se'n senti exclòs. Aquest també és un pilar bàsic. En quant a la qualitat de l'educació de les llengües, és fonamental saber llegir i escriure correctament per expressar els teus pensaments i expressar els teus coneixements a tercers. També és molt important saber-se desenvolupar en entorns anomenats plurilingüe, que van més enllà del català i del castellà. Avui en dia ja s'entén d'una manera fonamental també l'anglès. Si poden ser més llengües, doncs millor. En quant a aquest ciutadà democràtic i que té consciència global, és fonamental que desenvolupem en els nostres alumnes el sentit crític, en el sentit que puguin criticar d'una manera constructiva tota la seva realitat del seu entorn i que puguin valorar les seves pròpies idees. Per tant, això és una cosa que es treballa a nivell d'escola i és fonamental, sobretot cada cop més, que estan bombardejats per multitud d'informacions en diferents xarxes i diferents canals dels mitjans de comunicació. I, finalment, i dels més importants, el que deia abans, el benestar emocional. Sentir-se bé des d'un punt de vista personal, subjectiu, per estar bé amb la resta de gent que t'envolta, que està al teu entorn, per fer front a les dificultats i superar-les sempre en positiu. De la nova llei educativa hi ha molts punts, però un altre punt també a destacar, que és el que comentava abans, el fet que fa una aposta clara per la metacognició, és a dir, l'esperit autocrític i el treball col·laboratiu. Hi ha el treball individual i el treball col·laboratiu. Aquesta avaluació, que evidentment com a tot sistema s'ha d'avaluar, coneixem el que és l'avaluació formativa, que és la que fan els docents, però s'introdueix cada cop més l'avaluació formadora, aquella que es fan entre iguals i un mateix.
perquè pugui ser capaç d'identificar ell mateix els avanços i dificultats i aquests errors que puguin anar sortint al llarg del procés educatiu, que segur que sortiran. Perquè quan un aprèn, s'equivoca i a partir dels errors els aprenentatges són més vius i queden més consolidats. Això és el treball competent, el treball en competències. Evidentment, els alumnes han de conèixer, perquè a començament de curs se'ls diu, per part dels tutors, dels professors de cadascuna de les àrees, quins són els objectius d'aprenentatge i amb quins criteris s'avaluarà. És fonamental que ho tinguin molt clar. I si algun punt no queda clar, doncs que ho demanin en el seu professor. També la nova llei educativa el que diu és que tot alumne que superi amb èxit l'educació bàsica ha de saber desenvolupar una actitud responsable que l'ajudi a prendre consciència de diferents aspectes de la nostra societat, un dels més importants, en aquest cas avui en dia, la degradació del medi ambient i buscar-ne solucions que puguin millorar. Saber identificar diferents aspectes relacionats amb el consum responsable. Saber desenvolupar hàbits d'una vida saludable. Exercitar la sensibilitat per detectar situacions d'inequitat, és a dir, sentiments d'empatia. Molt important fer l'esforç d'entendre com se sent l'altra persona perquè d'aquesta manera la podré ajudar. Desenvolupar un compromís educatiu amb la igualtat de gènere, com dèiem abans també, per promoure aquesta societat justa entre iguals. I entendre els conflictes com a elements connaturals. Tots ens trobem en conflictes i tots els intentem resoldre d'una manera pacífica. Això amb els nostres nois i noies es treballa a primària i ara també a secundària. Potser quan són adolescents potser una miqueta més. Cal que aprenguin a enfrontar-se a aquests conflictes que apareixeran per resoldre's d'una manera pacífica. Saber analitzar de manera crítica. Això és fonamental, tenir criteri propi, no deixar-me portar. Per tant, aquí, a partir de fer una anàlisi rigorós, saber tenir les teves pròpies idees i a partir d'aquí aprofitar les oportunitats que puguin sorgir. Acceptar la incertesa com una oportunitat per articular respostes més creatives. La certesa genera tranquil·litat. La incertesa pot generar ansietat. Per tant, en un entorn incert, els nostres nois i noies han d'aprendre a gestionar aquesta incertesa per trobar solucions més creatives i portar dins d'un marc controlable l'ansietat que això pugui generar. Cooperar i conviure en societats obertes i canviants, sobretot valorar la diversitat personal i cultural com una font de riquesa, entendre altres llengües, altres cultures, això ens aporta. El fet d'estar en contacte amb altres gent d'altres països, o encara que sigui en el mateix país, aporta riquesa a la persona. Per tant, ho hem de veure com una riquesa que tenim al nostre voltant. Sentir-se part d'un projecte col·lectiu no és jo, el mime conmigo, sinó que jo pertanyo a un grup i, per tant, si el grup està bé i tira cap endavant, jo també tiraré cap endavant. Desenvolupar aquest sentiment d'empatia i generositat perquè ajudant-nos uns amb els altres et sents bé i fas que el grup vagi millor. Desenvolupar les habilitats que permetin seguir aprenent al llarg de la vida. Sempre estem aprenent. Estem a l'escola, deixem l'escola i continuem aprenent. Valorar que aquest aprenentatge ens ajuda i ens ajuda també a ser més independents i a ser més crítics. En un altre ordre de coses, també parlant a nivell d'escola, també recordar que l'escola no és només la part reglada, sinó que hi ha també tot el món de les extraescolars. Per tant, l'escola va molt més enllà. També recordar que com a extraescolars oferim el bàsquet, futbol sala, judo, robòtica, música, xinès, anglès, teatre, arts plàstiques, pintura, programació, etc. També recordar que tenim els moviments juvenils, que segur que molts dels nostres nois i noies estan apuntats en algun dels dos, ja sigui el GEC o l'AMACOR, i si algú s'anima a apuntar-s'hi, doncs n'estic convençut que serà molt benvingut. També tenim la colla gegantera i el club esportiu. No em paro molt en aquest punt perquè tota aquesta informació és molt àmplia i es pot consultar a la pàgina web de l'escola. En quant a les inversions que sempre són necessàries, el que estem fent ara és crear
una gran aula STEAM a l'edifici del temple, estem en obres, i això li donarà una empenta a treballar tot aquest conjunt de matèries, ja sigui la ciència, la tecnologia, enginyeria, arts i matemàtiques, i sobretot nosaltres que treballem amb projectes i amb àrees de coneixement. Per tant, n'estic convençut que li donarà un gran impuls. Si podem executar els pressupostos, també la intenció és que quan acabi aquest curs pugui instal·lar aire condicionat a cicle mitjà. També renovem tot el mobiliari de segon d'ESO. Renovem els portàtils espatllats als carros de primària i de secundària. També els ordenadors de sobretaula, els més vells per de més nous. Una altra intervenció també molt important serà renovar el mur del pati de l'edifici del temple. L'Ajuntament de Badalona ha incidit perquè fem una intervenció en el mur i així és el que farem ara, el primer trimestre, si tot va bé. I el que s'ha fet és afegir baranes, atenent a la nova normativa, doncs hem afegit baranes a tot l'edifici de secundària. D'aquesta manera ens ajustem a la normativa actual en quant a seguretat dels nostres nois i noies. I finalment ho poso en negreta perquè és un punt que amb edificis tan antics com els nostres, el tema del manteniment. O sigui, una despesa molt important, una inversió molt important que tenim cada any, és amb el manteniment ordinari dels dos edificis. I moltes més cosetes que hi ha, però no ho tens aquí. També, en aquesta reunió de pares, també he d'agrair les aportacions necessàries de la Fundació perquè el projecte Marista sigui viable. Aquesta és la informació del síndic de Greuges. No m'extendré molt, simplement a nivell indicatiu, com ho posen aquí, i són dades objectives. Si una despesa real del secundari són 5.200 euros, l'aportació del departament són 3.300. La diferència, una part molt important, ve de les aportacions de pares. Per tant, si tenim calefacció, corrent, aigua, secretaria, etc., és gràcies a aquestes aportacions. Si no, és impossible que el projecte tiri cap endavant. No és per tenir molt més, és per tenir com a mínim el mateix que a nivell d'escola pública. El dia que aquest finançament vingui pel departament, jo n'estaré molt content perquè aquesta diapositiva ja no l'hauré de posar aquí. En quant als pares que utilitzen, els seus fills utilitzen el servei de mitja pensió, de menjador, doncs demà a les 6:30 hi ha una reunió informativa i en aquesta reunió informativa, amb el cap de serveis, el senyor Joan Sánchez, es donarà a conèixer quins són els monitors que tiren endavant aquest servei de mitja pensió, amb quins criteris s'elaboren els menús. Ja com tots sabem tenim cuina pròpia i tenim una dietista que elabora aquests menús per tot el mes. I també explicar la dinàmica habitual en l'espai de migdia i quines activitats es duen a terme. Això per als pares i mares que utilitzen aquest servei pels seus fills. També recordar que l'any passat, a proposta del claustre i aprovat pel Consell Escolar i veient la problemàtica que hi havia amb el tema de mòbils, es va decidir prohibir l'ús del mòbil. Realment va ser un canvi molt important. Els nostres nois i noies, al no poder utilitzar el mòbil, els obligava a relacionar-se més socialment amb els seus companys i la conflictivitat a dins l'aula també va baixar molt perquè ja no eren tan dependents del mòbil. Demanem aquest segon curs que apliquem la mateixa normativa, que des de casa també ens acompanyeu a recordar que no poden utilitzar el mòbil dins del centre ni en el pati. Si el portessin, ells són els únics responsables. El mateix que si porten AirPods o tablets o qualsevol aparell electrònic. Sobretot, recordar que ells són els únics responsables per tot el que pugui succeir. Repeteixo, el tema que no utilitzen el mòbil dins del centre, a nivell de claustre s'ha valorat molt positivament i, per tant, és una mesura que hi apostem de cara a aquest curs que estem a punt de començar. També informar que a final del curs passat estem molt contents perquè ens vam certificar com a centre referent en educació per part d'UNICEF. UNICEF, com tothom coneix, és un organisme internacional. Perdó, disculpa. I ens va reconèixer com a centre referent en educació dels drets de la infància i la ciutadania global. Per tant, el que vol dir, per sintetitzar una miqueta, vol dir que reconeix que nosaltres fem un esforç per donar a conèixer els drets dels infants a tots els nostres alumnes,
Fomentem la participació i cada cop volem fer-ho més amb tots els nostres alumnes en l'activitat a dins del centre, que la nostra escola és un entorn protegit en quant que qualsevol alumne que pugui sentir qualsevol tipus de necessitat d'expressar alguna cosa que li pugui passar tant a dins del centre com a fora del centre i vulgui comunicar-ho, nosaltres el podem ajudar, i que també fomentem que el clima escolar a l'escola sigui el millor possible. Sempre tenim feina a fer, pel que deia abans, pel benestar de l'alumne i del conjunt. Tot això vam estar auditats, hem estat reconeguts com a centre referent i ara, un cop entres en aquesta roda, ens continuarà a actualitzar aquesta certificació any rere any. I per anar acabant la meva part, també recordar que un eix estratègic és la internacionalització. Per tant, aquí és un camí que hem arrencat i que ha d'anar creixent. També a nivell de maristes hi ha el que se'n diu xampanyà global, i aquí el que es vol fomentar és que les diferents escoles que hi ha arreu del món maristes interactuïn per promoure projectes conjunts. També amb l'Erasmus, l'any passat ens van donar un Erasmus, gràcies a això ens van fer un intercanvi a Dinamarca i queda pendent un de França, que estarà subvencionat per aquests fons. N'hem aconseguit un altre, amb la qual cosa, de cara al curs vinent, també mantindrem l'intercanvi de Dinamarca i França i afegirem a primària un d'Irlanda, a part que amb aquests recursos també tenim bastants professors que han pogut anar a diferents països europeus a formar-se per ajudar a fomentar la internacionalització de l'escola. A dia d'avui tenim relació i fem projectes sobretot online amb escoles d'Irlanda, de l'Índia, de Dinamarca, de França i dels Estats Units. Aquí el mateix mapa aquest mapa del món on hi ha marcats les més de 600 escoles maristes que hi ha arreu del món i nosaltres tenim intenció d'anar fomentant aquesta col·laboració, a veure, amb moltes d'elles. I fins aquí la meva part. Doncs ara dono la paraula a en Pere, el nou cap d'estudis de secundària i batxillerat. Bé, doncs jo comentaré un parell d'aspectes una mica més logístics de l'etapa en si. Començarem pels horaris de secundària i batxillerat, però quan s'ho ponen a la pantalla. A primer i segon d'ESO l'horari és de 9 a 1:30 i de 3:15 a 5:15 de la tarda, cada dia, de dilluns a divendres. Per tant, és fàcil de recordar. Tercer i quart d'ESO sí que hi ha una mica més de variació perquè tenen alguna tarda lliure. Llavors, dilluns, dimarts i dijous, tercer d'ESO, entre les 9 sobre la 1:30 i té tardes, de 3:15 a 5:15. Dimecres entren a les 8, surten a la 1:30 i també tenen tarda. I divendres de 8 a 1:30. Llavors, aquests 2 dies que entren a les 8, que són 2 hores que més, al matí sumen les 2 hores de la tarda que no venen, acaben sent les mateixes hores. Quart d'ESO és similar, però tenen 2 tardes lliures. Per tant, han d'entrar 4 dies a les 8. Així, dilluns, com podeu veure, faran de 9 a 1:30 i tenen la tarda. La resta de dies entren a les 8, l'únic que el dimarts i el dijous tenen tarda, de 3:15 a 5:15, i el dimecres i el divendres tenen la tarda lliure. Cada dia al migdia acabarien a la 1:30. El Joan ha parlat abans del decret que està en tràmit, que, com ha dit, és efectivament una anomalia, el fet que estem a dia 5 de setembre, comencem el curs el dia 7, i oficialment la llei que ens ha de regir no està aprovada. Hi ha un decret per això en tràmit que es pot consultar i la veritat és que ens fa il·lusió veure que reforça el camí que ja vam emprendre a l'escola fa uns anys, aquest canvi metodològic que vam encetar. L'any passat va afectar a primer i a tercer i a partir d'aquest curs nou canvi metodològic afecta ja tota la secundària. En diferents nivells, perquè és veritat que quart té més optatives i per tant funciona una mica diferent. Eixos bàsics d'aquest canvi. Hi ha franges de treball per projectes que bàsicament el que fan és treballar de forma globalitzada els continguts de matèries com tecnologia, socials, biologia, geologia, física i química
revisió. També hi ha píndoles d'altres matèries. Hi ha temes d'expressió en llengua, hi ha temes de matemàtiques. En sessions, en seqüències que duren 3-4 setmanes i que bàsicament són reptes contextualitzats en situacions que els vostres fills i filles podrien viure o que els semblin interessants. Llavors, a partir d'aquestes excuses, perquè al final un projecte és una excusa perquè sigui interessant a l'alumnat, perquè els hi quedi més a prop, es treballen tots els continguts que abans es treballaven de forma separada en aquestes matèries. També hi ha franges de treball autònom, són hores que no són senzillament de vinga, feu el que vulgueu, sinó que hi ha una part també de treball de tècniques d'estudi, d'hàbits. Hi ha el tutor o tutora sempre en aquella hora per ajudar l'alumnat a gestionar-se el temps, a ser més autònom, amb la idea bàsicament de que entre primer i quart de secundària l'alumnat pugui anar guanyant aquesta autonomia, aquest saber-se gestionar ells el temps, saber-se gestionar la feina i també que dona temps, com posen en l'experiència del tutor-tutora, donar més temps perquè els tutors o tutores puguin estar amb els vostres fills o filles. De fet, això, fa uns anys, entre primària i secundària, hi havia aquest salt molt gros. A primària, els nens i nenes estan molt acostumats a passar moltes hores amb el seu mestre tutor-tutora, que és, per tant, un referent molt important i que pot fer un acompanyament molt potent. I a secundària, som especialistes. Cadascú de nosaltres ha estudiat el que sigui i tenim estudis complementaris per poder exercir, però veiem que teníem poques hores amb els nois i noies que acompanyàvem i això dificultava, evidentment, la tasca. Amb aquest model, els tutors i tutores poden estar molta més estona amb els vostres fills i filles i, per tant, l'acompanyament i la coneixença que poden tenir i les oportunitats que poden tenir els vostres fills i filles de dirigir-s'hi, de tenir aquesta relació, d'establir aquest vincle, són molt més grans. A part de la franja de treball per projectes, les franges de treball autònom, també hi ha franges de treball per processos, que li diem, que són bàsicament les matèries instrumentals, les llengües, les matemàtiques, que per la manera de ser que tenen necessiten una pràctica específica perquè en un context més concret queden diluïdes. Doncs això, sintaxi, polinomis, jo soc de mates, per tant això ho tinc molt clar. Això necessita una pràctica més enllà de l'aplicació en un context concret, per tant, aquestes matèries segueixen estant, les veureu a l'horari. A part d'això, també tenen la seva franja les matèries d'expressió, visual i plàstica, música, educació física, perquè també considerem que és important que els nanos tinguin aquesta vessant més artística, que al final és el que ens fa més persones, més emocional. L'experiència de tutor-tutora ho he comentat. Evidentment, aquest canvi metodològic no es pot fer amb les aules de tota la vida, les que totes les taules mirant a la pissarra, amb el professor molt separat de la classe, sinó que requereix un treball més grupal, més col·laboratiu i, per tant, uns espais diferents. Les aules estan més adequades, les taules són diferents, permeten treballar individualment o treballar en grup, segons ho requereix. És més flexible, per dir-ho així. I l'avaluació també s'adapta. Evidentment, veureu, a més això també us demanem que ens ajudeu des de casa, perquè l'alumnat tendeix a pensar que la nota surt de l'examen. Amb la metodologia de treball per projectes, la nota no només surt de l'examen o no necessàriament l'examen és el més important. De vegades és que em generin un producte, que siguin capaços d'elaborar, un vídeo, depèn del projecte, del producte final que sigui. Els nens i nenes tendeixen a donar una importància a l'examen que a vegades la té i a vegades no, perquè quan anem a treballar, vosaltres que treballeu, sabeu que no a la feina, et demanin que generis productes, cadascú amb el seu context, però fan pocs exemples. Per tant, han de tenir també aquestes habilitats. Quins objectius persegueix aquest canvi? La primera és millorar l'aprenentatge a través de la motivació, bàsicament perquè la majoria de les temàtiques dels projectes parteixen d'interessos de l'alumnat. En el moment en què es van gestar, hi ha un treball previ amb altres generacions de buscar què us pot interessar, què us agradaria fer,
quina temàtica us agradaria treballar. I us dic que moltes vegades la temàtica de fons és l'excusa per treballar els continguts que treballaríem explicant-los a la pissarra. Això fa moltes vegades que puguis enganxar molts nois i noies que si no difícilment sentirien motivats per allò que estàs treballant. També, molt important, som exigents amb els productes que els demanem a nivell de projectes. També, sobretot amb l'alumnat que no ha començat a educar-se així, a vegades hi ha la sensació que qualsevol treball que entreguis ja està, perquè és un treball en grup i té menys valor. Això no és així. Igual que el dia que hagin de sortir al món laboral, els demanin treballar en grups, en equips de feina i tal, i demanin un projecte concret a la feina, hi ha una exigència. O sigui, no qualsevol cosa ho acceptem com un treball de projectes ben fet. Per tant, això sí que és important també remarcar-ho. Es demana qualitat, se'ls acompanya per aconseguir-la, es valora una millora i una progressió, però es demana això, una certa qualitat. Només això també ho remarquem perquè molts de nosaltres com a professors, quan érem alumnes, treballàvem en un altre sistema i la nostra visió era que quan hi havia treball en grup o treball de síntesi i tal, era un moment més de jauja. I això, anem contra això, m'ha donat-li pes també. Es mira que l'alumne amb la possibilitat d'això, de treballar a partir dels seus propis interessos, vulgui venir a l'escola, estigui content de venir, es senti valorat, també en el sentit que hi ha alguna cosa que a mi m'interessa en el qual soc bo, també al tocar més temes que el currículum tal qual permet descobrir més potencialitats dels nois i noies, que en tenen moltes, i a vegades no són només el que s'explica als llibres, i permet evitar la parcel·lació dels coneixements. Un problema que tenia el sistema que tots hem viscut és que les classes i els temaris estan parcel·lats. El que és física és física, el que és català és català, el que és tal. Jo, per exemple, com a profe de mates, alguna vegada que m'han escrit alguna cosa i els he marcat un accent, la resposta era ¿por qué me marcas el acento si tú eres el de mates? És igual a quina assignatura estiguis, tu has d'escriure de sempre. En aquest sentit, el fet de treballar de forma globalitzada ens permet entendre el coneixement i el que has d'aprendre com un tot i atacar-ho com un tot. Veure les relacions que hi ha, saber connectar coneixements d'àrees diferents i ens permet això. Té algun però també, el Joan ho ha dit, a l'escola existeixen conflictes. Tampoc és una panacea, no és ideal, no hi ha un mètode màgic, però sí que del curs passat hem vist això, que evidentment hi ha més càrrega de treball en grup, evidentment això ja ho sentim, generar conflictes, és evident, però els entenem com una cosa que s'ha de tractar i que és positiu, perquè també pensem que nosaltres estem educant els nois i noies que seran els adults del futur i que hauran de poder sortir al món laboral. I jo, suposo que molt pocs de vosaltres treballeu sols i no heu de parlar mai amb ningú de la feina. Per tant, aquesta capacitat de gestionar conflictes amb gent que a vegades costa més o costa menys, s'ha de tenir, s'ha de desenvolupar i s'ha de treballar. Això també que ho sapiguem i una part de la intenció de treballar així és aquesta, que tinguin la capacitat de treballar en el món real. A nivell de funcionament, ja aquest any de primer a tercer ja estan en el programa U1, per tant tenen portàtils propis, en principi. Quart i batxillerat no. Que tinguin portàtil no vol dir que tot ho facin en portàtil. Vol dir que és una eina, com és una eina en llibre, com és una eina en una llibreta, com és una eina en boli. És una eina potent, és una eina molt útil, però és una eina més. Això també que ho tinguem clar. El faran servir? Sí. El faran servir sovint? Sí. El faran servir sempre per tot? No. Hi ha moltes més coses. Hi han de tocar moltes tecles perquè el món és molt canviant i cada cop es requereixen més habilitats. Llavors, de primer a tercer sabeu que l'han de portar, és part del material que tenen. Quart, tenim els carros de portàtils, s'ha comentat el Joan abans, que quan el necessiten en poden disposar. Si el tenen i el porten, magnífic, és una eina. Si no, doncs en poden disposar. I si passem a... Gràcies.
Aquests dies, aquests primers dies, 7 i 8 de setembre, són especials. Els que fa uns anys que esteu a l'escola ja us sonarà, perquè fa uns anys que ja vam decidir començar diferent l'escola, començar amb el projecte amb tu. Per tant, aquests 2 primers dies no hi ha classe a qual, no tindríem per classe, sinó que hi ha una sèrie d'activitats, sobretot amb els tutors i tutores. Per què? Perquè fa uns anys que això, no? Us he comentat que aquí entrem menys hores a la classe els tutors i tutores que a primària, però hem d'acompanyar els nostres fills i filles tot el curs i ho volem fer bé. Llavors, aquests 2 dies ja fa uns anys que els dediquem a una sèrie de dinàmiques de coneixement, amb el grup, adaptades a cada edat, a cada moment, a cada curs, perquè poder compartir una sèrie d'hores de qualitat als tutors amb els vostres fills i filles i començar-los a conèixer. Quines necessitats tenen, com són, com es relacionen amb el grup, com és el grup en si, totes aquestes coses. Llavors, dins de les activitats sí que sapigueu que el dimecres, primer i segon d'ESO entren a les 9, horari normal, aquí tarda, dijous igual, dijous al matí aniran a la platja, tant primer com segon d'ESO, separadament, les platges diferents, però aniran a la platja, ja fan una sèrie de joc, dinàmiques de coneixement. Tercer i quart entren a les 9:30 el dia 7, el dimecres, per acumular-se. I tercer, el dijous a la tarda aniran a Can Soleil. També fan una petita excursió, tenen una sèrie d'activitats que les faran allà. Us donaran el dimecres un paper, un comunicat perquè el firmeu conforme que us sabeu, que ja us ho avanço. Quart no fa sortida perquè quart, igual que es fa batxillerat, el dijous es dedica gran part a fer entrevistes individuals dels tutors amb cadascun dels alumnes. La resta de nois i noies estan fent el professor que fa la dinàmica que s'hagi preparat i el tutor tutora va agafant els nanos per parlar individualment amb ells. També és un curs quart que és especial, és final d'etapa. Al final de curs hi ha una decisió important a fer, que és què faig després del que és obligatori. A l'ESO no pot estudiar, és el que hi ha. S'ha de fer, però a partir de quart ens augmenten opcions i, per tant, l'acompanyament i l'orientació acadèmica i professional són molt importants, es comença ja aquí. També comentar-vos tema optatives, això no he posat diapositiva, però us ho comento. A primer, segon i a tercer hi ha una franja optatives de 2 hores, les autoriades en principi. A quart hi ha 3 franges optatives, perquè puguin tenir un tastet una miqueta de lo que hi ha abans de triar si fan batxillerat o cicles o el que vulguin fer. Les optatives de quart no són exclusives, és a dir, si un nano no ha fet una assignatura a quart, la pot triar si fa batxillerat. També és veritat que seria interessant que fareixin la tria, que hagin anat la tria de quart en funció del que creuen que voldran fer després. I res, també comentar-vos que aquest curs, a diferència dels últims 2, tot l'alumnat de l'escola disposarà d'un armariet metàl·lic i d'una taquilla. Ara feia uns anys que no tots els alumnes la tenien perquè no hi ha taquilles davant de totes les classes i això feia que l'alumnat que no tenia taquilla davant de la classe s'hagués de moure per l'escola per anar a la seva taquilla i ja sabeu que els 2 últims cursos això no es podia fer per les restriccions del Covid i tal. Aquest any que el curs és normal, recuperem les taquilles. Que els primers dies els donaran la clau o la combinació en funció de si la seva taquilla és de clau o de rodeta. Que ho sapigueu. I per últim, ara sí, aquí teniu les dates de les reunions de famílies amb els tutors i tutores dels vostres fills. Són reunions presencials, que les fareu directament amb els tutors. Ja us he explicat el que us he d'explicar i qui voldreu sentir i conèixer és a la persona que acompanyarà els vostres fills i filles durant el curs, que és el tutor-tutora. Primer d'ESO és el dilluns 26 a les 6 de la tarda, el dimecres 28, segon i tercer d'ESO a les 6 de la tarda, dijous 29, quart d'ESO a les 6 de la tarda. Batxillerat ja ho comentaré després a la reunió de batxillerat. Entreu per la porta de Colom del pati i des d'allà ja us dirigirem a les classes que pertoquin. I jo per part meva
Gràcies. I torno a entrar. Doncs simplement ens agrair la vostra assistència a la reunió informativa general d'etapa d'avui i desitjar que tinguem tots un molt bon curs. Ja sabeu que ens teniu a la vostra disposició. Moltes gràcies.